Vaig avançar les palpentes per la farmàcia. No volia obrir el llum perquè m'haurien pogut veure des de fora, a través de l'aparador. I llavors vaig deixar anar la corretja d'en Velo, perquè allà dintre no es podia escapar. Mentre encara caminava a les fosques, vaig sentir que en Velo travessava per la porta oberta i entrava a la botiga de la farmàcia, al laboratori, i que es posava a ensumar tots els racons. No em va fer cap gràcia, perquè allà hi havia tots els productes químics de pare, que segur que en Velo no havia de llepar. Per això vaig acabar ensenyant el llum. En Velo acabava d'aixecar la pota de darrere sobre el mandoliner. Velo, aquí no pots fer pipí! Vaig cridar, agafant la corretja del terra i estirant-lo perquè se'n retirés. I llavors va passar. Segurament vaig donar un cop amb el colze a l'ampolla de l'elixir blau. Fos com fos, l'ampolla va caure de la taula i es va trencar. I tot el líquid es va escampar per terra. En Velo va posar-se ràpidament a llepar-lo i es notava que li agradava. Segurament es devia pensar que jo li havia donat alguna cosa bona per beure. No, Velo, no! Vaig dir cridant, que el fertilitzant pot ser verinós, però ja era massa tard. De moment, no va passar res de res, però al cap d'una estona, en Velo va començar a fer uns sorolls estranyíssims.